però tens que tenir la història clara, perquè jo a vegades, bueno, clar, com que no soc escriptora, si jo faig una conversa, no sé el que l'altre contesta, i llavors jo també que li pregunta, vull dir, és una mica... Sí, però és que aquí aleshores jo... Ara ens escaparíem d'aquí, però jo diria... No, jo diria... La meva forma d'escriure en novel·la és que sé molt bé on vull anar. O sigui, jo la novel·la, el que treballo més quan escric novel·la és precisament tot el muntatge previ a l'escriptura pròpiament dita de la novel·la. Quan escric novel·la, a part de tenir l'argument clar i definit, separat per capítols clars i definits de què passarà en cadascun d'ells, a part d'això tinc fitxes de personatges, i quan dic fitxes de personatges parlo de fitxes de personatges, aquelles coses antigues, cartolinetes, fitxes. Després ho tinc també a l'ordinador, però faig servir aquelles fitxes en les quals col·loco característiques físiques, característiques psicològiques, la seva biografia, any de naixement, d'on ve... Com si fossin reals, Sí, és que jo me'l sé de creure. Com un joc, a part, diguéssim, que jo, els personatges, quan estic en novel·la, els personatges viuen en mi. I de vegades m'han preguntat allò, i fa un moment ho has dit, no sé, i tens temps de fer més coses, no?, perquè fas això, i que és que jo escric sempre. Quan estic en el súper fent cua per anar a pagar, estic escrivint. Ja està fent una història. I és que quan em poso a escriure novel·la, pròpiament escriure allò que vosaltres llegireu, és el més fàcil per mi. Perquè ho he estat treballant durant tot el dia, i quan em poso davant l'ordinador dec tenir aquí una mena de petit nom que ho està dictant tot, perquè va sortint tot. Però clar, és que dius, és que tens molt... No és que tinguin una teva, és que jo tinc tant treballar, evidentment, després ho has de revisar, has d'arreglar, evidentment, no? Però d'entrada tot això ja està. I quan escric novel·la sé d'on surto, a on vull anar a parar i quin serà el tronc. A mesura que avanço és evident que he d'anar fent petites rectificacions perquè et trobes amb coses que quan estàs escrivint-les dius això no funciona si faig això, per tant aquí he de donar la volta i ho reestructures. Però d'entrada tinc molt clar cap a on he d'anar. I aleshores per això, tot això venia per aquí, no? Per això quan es posen a parlar és una mica que els personatges, allò que es diu sempre, que prenen vida, però en part també és que saben tan bé el que han de fer que és que es poden posar a parlar, que ells solets ja ho faran.